que mucho, toda la vida. No pare no sabe, pero la hace perfectamente. Se le construye. Este no lo habla valenciano. Si verano vuole passare, Marina tornerà, a mostrare a vostra cammino. Agrair-vos que estigueu així, que sou tots amics. Entre amics anem a fer això. I aquesta cançó és un poema del llibre de les cançons d'Ariel, un poema d'un senyor que es deia Salvador Espriu. I l'última vegada que jo vaig cantar va ser fa 19 anys, va ser l'any 1994, va ser a Vilafamés, en un pub, allà. Allà se va acabar el sac, vam dir prou. Abans havien hagut, uns anys abans, uns recitals en Carles i alguna coseta més per ahí. I vaig acabar aquell recital en aquesta cançó de Salvador Espriu. I avui, 19 anys després, he volgut començar amb aquesta cançó. Ara, si me permeteu, una cançó d'amor que no és meua, esta sí que la música d'allò. La següent és d'un senyor que diu Joan Manuel Serrat i es diu Paraules d'amor.
somnis de poetes, no sabia què seria instant. Som amics, està clar que som amics, gràcies. Anem a veure, hi havia un senyor que es deia Lluís Llach. Sempre que hem cantat per així en pla d'amics, hem cantat una cançó que es diu El vaixell de Grècia, és de Lluís. I en estos dies que estem vivint així, pues convé recordar que quan més prop estiguem tots i més capacitat tinguem d'avançar juntets, més ens convindrà i menys patirem. Així que El vaixell de Grècia de Lluís Llach. Jo crec que algú d'ací, fa molts anys, en el Tendur, si no recordo mal que van fer l'última actuació va ser en el Tendur o en l'Assassino, no me'n recordo de les dues. En l'Assassino va ser. Allí ens assassinaren. Ens assassinaren, sí, que és veritat. Bueno, resulta que en aquell lloc, que és l'Assassino, que era d'Ampar i de Paco, el local aquí, que després se n'anaren a viure de hippies, crec que era Albacete, el poble d'Albacete, tocaren Carles i jo aquell dia. I jo l'acompanyava a ell, m'acompanyava a mi, fèiem algun duet, així anant. I a mi n'hi ha una cançó de Carles que m'agrada molt, no la vaig a cantar, però a ell li agrada molt una que cante jo, que és meua, que és La meua amiga. Així que, Carles, m'ha perdonat. Penso que amb tu has de durar temps. L'esdevenidor és un pont de presents. Si sóc amb tu he desmaya l'horitzó i el teu cos és el meu port. Penso que amb tu
ulls color de nit i la pell color d'arena. La meva amiga és vestit amb les teles de la mar. Quan sóc amb tu, la pàtria reflecteix molt endins dels teus ulls. Si sóc amb tu, el meu amic més volgut, i em trobo poderós, lliure i teu. Abans de seguir, la següent cançó té explicació doble. La primera explicació, estic una mica rancuniós de culpa, ¿vale? Una mica nerviós. Ja se tens una pastilleta, va. Quan vulguis aigua, m'ho dius que tinc així. Agraït per l'aigua i per la pastilleta. Posa una cervesa. També, una cervesita estaria bé, estaria bé. Mi madre la que se ponía así la sorpresita. Oi, oi, oi. Vos comentava que la següent cançó té una explicació doble, no? La primera i més òbvia és explicar la cançó, que és un poema d'un senyor que no es dedicava a fer poemes, però va encertar-la plenament i va fer un poema meravellós que es diu Criatura dolcíssima, i el poeta en qüestió és un gran homenot del País Valencià, Joan Fuster. I l'explicació és que, a banda que a mi m'agrada molt aquesta cançó, jo, pel títol, pel contingut i per tota la resta, la vull dedicar a una persona sense la qual seria impossible fer les coses que faig. Seria impossible ser tan feliç com soc i seria impossible tindre tantes ganes de viure com tinc. A la Carmeta. Criatura dolcíssima que fora, la sol arriba fort, un desiderat, la que entre les meues perdurades, la que entre les meues perdurades. No sé si m'estimaves, t'estimaves, i això era tot, i això era prou. I els nostres cossos sobraven en llur glòria. Criatura dolcíssima que eres, i la insistència i sabíem que en meravellava i argument negador de la nostàlgia i argument negador de la nostàlgia. Tenies diluats i acumulador i esperança de mi en les teves gates. Jo t'intentava anunciar altres carícies
i altres carícies. Vindrà l'hora de veu dins dels versos i algú dirà de mi algú s'equivoca que moria llegat en clars abismes que moria llegat en clars abismes però no hi trobaran de pau els muscles la teva olor completa penetrant-me no hi llegirà com el compte i per mi criatura dolcíssima de fogues l'home que entre les meues va durar. Gràcies per la cervesa. Donar-li la volta per a no fer publicitat. Per a no fer publicitat. Si anessin en televisió. Sí, ya han llevado la cosa, que si hay cámaras por ahí, algún regidor de afafar el escudo, alguna cosa de este. Pero bueno, ahí no se sabe, ahí no se sabe. Calla que se me apunta el foco, calla. Lagarto, lagarto. Resulta que han passat molts anys, no? Bueno, avui estem així per una cosa molt concreta. Estem majorets. Ja tantes anys, ja. Però bueno, que sí que n'hi ha una gent jove que ha fet altres cançons en valencià, en català, en mallorquí, en rossellonès, en aquesta llengua que diguem sempre que és la nostra llengua, que per ell la llengua sense pau, sense nom. I en la pau. I en la pau també, efectivament. I va haver una gent que va fer una cançoneta no fa molts anys. Era un grup de rock que es diu Sau, i va fer una cançó, una balada a l'estil del rock meravellosa i que per aquella gent que és més joveneta i que està per allà a la barra, pues, per a que aprenga això d'estimar-se i d'aquelles coses i amb molta propietat perquè estan en una barra de bar, pues per a ell dedicada el Vos per tu, de Sau. Olé!
serviria acabar, doncs per tu. Sento de que està aquest mar, jo no puc arribar on és tu. Però dins la meua copa veig reflectida la teva llum. Me la veus bé. Serviria acabar, pots fer tu. Serviria acabar, pots fer tu. Serviria acabar, pots fer tu. De un senyor que també es diu Lluís Llach, ja avui anem molt llaneros. Una cançó molt antiga que jo li tinc molt de carinyo, que es diu Aquell vaixell, i que parla d'un vaixell que se'n va acabar la mà. Anem a intentar-ho fer. No m'acabo de l'amor, ni un d'elles valí una rosa. I el meu calor i el teu cos mentre m'esmunyo entre les ombres. Avui la mocila que segue valent, trenca les tempestes per anar ponent. No temporales perden ni un estic cruent, així serà el teu. Així serà el meu. No m'acaba aquest amor, ni el blau del mar, ni aquelles ones que ens deixen a teu llum grossa, rescatar entre les roses. Avui la mocila que segue i valent, tanca les cadenes per anar ponent. No temporales perden ni un estic cruent, així serà el teu, així serà el meu. No m'acaba aquest amor, la part veloç de la nit fosca, i encalorint el teu cos mentre m'esmunya entre les ombres. Vull aquell vaixell que segur i valent, trenca les tempestes i se'n va a ponent. I no temporades vespre ni el llampec roent, així serà el teu, així serà el meu, així serà el teu, així serà el meu, així serà el meu, així serà el teu. Això de no aprendre les cançons de memòria és una punyeta perquè te les has de llegir, has d'estar interpretant-les i clar, no és el mateix, no? Però, bueno, vas fer una versió fa molts anys d'una cançó d'un senyor que a mi m'agrada molt, que és Jacques Brel, ho pronuncia fatal, ¿vale? Però de la novel·la chanson francesa, no? La cançó era, vas fer diverses, una d'elles era Ne me quitte pas, no me deixes mai. I vaig intentar fer-la per a vosaltres avui. Crec que no necessita explicació, és una cançó no d'amor sinó de desamor, que és el millor dels amors possibles. No me deixes mai, cal oblidar, tot se pot oblidar, allò que va passar, oblidar el temps, els malentesos,
el temps perdut per esclarir-ho tot, oblidar les ombres que cops mataven a cops de periquers al cor de la felicitat. No me deixes mai, no me deixes mai, no me deixes mai, no me deixes mai. Jo t'oferiré perles de pluja arribades de lluny, tot mai no plou. Jo plantaré la terra més enllà de l'amor per cobrir el teu cos d'arriba. Sánchez Bravo, Ramón García, Juan Paredes Manot i Ángel Otegui, 5 persones, 3 pertanyents al FRAP i 2 pertanyents a la ETA d'aquella època, no a la després, a la d'aquella època, van ser afusellats després d'un judici sumaríssim que va durar molt poc de temps i van tindre la trista, la desgraciada, el desgraciat honor de ser els últims afusellats de la dictadura franquista. Han passat molts anys, però els tenim encara en la memòria, a ells, a tots els que van morir abans per la dictadura, a tots els que van morir després per també la dictadura, no ens podem oblidar i avui és un dia de record per a ells. Però a més n'hi ha una segona raó, perquè han passat molts anys, però sembla mentida, les coses no han canviat. Avui mateix, Nando, mare, 2 companys, 2 veïns, 2 persones de la cooperativa social del parc que estan passant una vaga de fam a la intempèrie en l'Ajuntament d'Alfafar per defensar una cooperativa. Abans de Nando i de Mara van passar la vaga de fam durant el dia mentre van poder aguantar Mami Elena, nostra companya, i la Xina, una amiga nostra que també és del nostre entorn, d'ací del barri. I dins de molts pocs dies hi haurà altres 2 companys que es posaran en vaga de fam. En resum, que han passat pràcticament 40 anys de nou i continuem en les mateixes de sempre. En honor a ells, una cançó que és l'Abril 74 de Lluís Llach, que diu una frase que jo vull que canteu amb mi, i és que amb aquests companys jo vull ser amb ells. Si sabeu on dorm la lluna blanca, digueu-li que l'amor, però no puc estimar-la encara ja company, si coneixeu el cau de la sirena enllà enmig de la mar, jo l'aniria a veure, però encara jo company. I si un trist alçat m'atura i caic a terra, porteu tots els meus cants i un ram de flors vermelles. Aquí t'he estimat quan guanyem el combat. Coneixeu el cau de la sirena enllà enmig de la mar, jo l'aniria a veure, però encara ja company. Company, si buscau les primaveres lliures, amb vosaltres vull anar, que per poder-les viure jo m'he de fer soldat. I si un trist alçat m'atura i caic a terra, porteu tots els meus cants i un ram de flors vermelles. Aquí t'he estimat quan guanyem el combat.
No oblidem. Una versió d'una cançó que és un clàssic de la canció llatinoamericana que cantava Mercedes Sosa, i que jo he volgut traduir a valencià i es diu Alfonsina i el mar. Una antiga vena de vent i de sal.
no li digues mai per visto dis-li que ja me n'he anat. I si trucaré no li digues mai per visto dis-li que ja me n'he anat. Te vas a Alfonsín amb la solitud fins poemes nous vas anar a buscar una veu antiga de interessant. He despullat l'ànima i t'està portant i te'n vas callar com en somnis dormint d'Alfonsina vestida de blanc. Mercedes Sosa. Se m'hauria de dedicar-la, però bueno, encara que siga molt passat, jo la puc dedicar. Així en el parc i en València i en qualsevol poble del món tenim un muntó de gent que ve d'altres països, d'altres latituds, que ve parlant d'altres llengües, que són d'altres cultures i que al final la correguda, si volen que este país nostre isca cap endavant i continue sent un país valencià, i sa gent ha de ser valenciana com el primer de tots nosaltres. I per tant, benvinguts i ells a funcionar el lloc. País valencià és tot aquell que treballa i viu al País Valencià i vol ser valencià, i el que vol ser xino, que continua sent xino. Amb això respecte, i si vol ser xino i valencià també. Lo del tamaño está claro, pero... Claro, se puede ser de donde queremos odio. Bueno, pues després d'haver cantat una cançó de la Mercedes Sosa, anem a acabar ja el recital amb una cançó, també del Llac, dos cançons del Llac seguidetes. La primera és una que m'aneu a perdonar, la vas cantar l'altre dia i el Midi, o com se diga el cacharro este, pues estava només en un canal i allò va ser terrible, vaig intentar cantar-la ara bé, i després una que vaig intentar cantar i que no pogué ser, però que avui té que ser, sí o sí, i que té que ser, o sigui, que té que ser. El bandoler de Lluís Llach. Olé. Que tindràs ficcions passa, volaré
i penjat d'alta forca i del Vallès i del Cor i brados a la fossa com res una pregària tota la Verge del Carme i que dos ciris tingues la això s'ha fet necessitat entre mi, gràcies. La que no mos deixarem cantar l'altre dia i baix per qüestions tècniques, però potser no farem per qüestions tècniques, perquè es facin aquestes coses, els ajuntaments tenen molt de poder i fan coses de rares, i jo crec que avui toca, per acabar esta cançó, toca fer-la. És l'estaca, la tenim que tornar a cantar, hem de cantar-la, continuarem cantant-la, i que ho sàpiguen. L'anem a cantar fins que caigui, fins que tombi. Canteu amb mi. Felicitat en parlava de bon matí al portal, mentre el sol esperava i els carros veien passar. Si sé que no veus l'estaca d'on estem tots lligats, si no podem desfer-nos-la mai no podrem caminar. Si es tira tots allà caurà i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, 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 ben corcada deu ser ja. Si tu l'estires fort per ací i jo l'estira fort per allà, segur que tomba, tomba, tomba i ens podrem alliberar. Però si cert fa molt temps ja, les mans se'n van escorxar i quan la força se'n va, ella és més ampla i més gran. El cel sé que està podrida, però és que si sempre és cercat que quan la força m'oblida torna a la vida d'abans. Si estirem tots allà caurà i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, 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 ben corcada deu ser ja. Si tu l'estires fort per aquí i jo l'estira fort per enllà, segur que tomba, tomba, tomba i ens podrem alliberar. La bicicleta ja no diu res, un mal pensat l'emporta, qui sap que aquí vindrem i jo sol sota el portal. I quan passen els nous bailers jo estiro el coll per cantar. Un tardat del cincet com darrere que em va ensenyar. Si estirem tots allà caurà i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, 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 ben corcada deu ser ja. Si tu l'estires fort per ací i jo l'estira fort per allà, segur que tomba, tomba,
recordeu que allí en la plaça de l'Ajuntament d'Alfafar d'aquests dies avui dos companys, Mara i Nando, estan de vaga de fam per una causa justa i que crega que no és una causa justa que es posa en vaga de fam ell mateix i que defenga la que crega ell. Vinga, gràcies. Hi havia un senyor que deia, no, si no me l'arribeu a demanar, patinem perquè la tenia preparada. Vinga, una cançó per animar-nos una miqueta i acabar la nit amb alegria, No és meua, però l'any que ve farem un recital amb les cançons meues. Esta també de Lluís Llach i es diu Jo sé, és una de les antigues. Vinga. Sessis del poble, no sé quan fora, el seu canal d'un rato plores, que cosa he ferit pensat també a la pressa d'un i plores, però jo vull saber la teua tristesa com a pulsos i de germani, que guardes records dins de la foscor i t'impedeix poder tornar-hi. Però aixecar-te no puc jo, passar el teu esforç, però només voler que en aquest teu desert puguen néixer noves branques. On el suïcidi mira enfront, trobaràs sempre com una teva que diga no fer, vull seguir caminant. Sé que si enmig de mà veig una gavina lliscant dins de l'espessa boira, fes tu que estàs cercant un seu empar, un lloc segur i foques, però jo vull saber la teva certesa com el porter que trenca l'aire i t'obre l'horitzó per reprendre el món que et portarà a la nostra platja. Però aixecar-te no puc jo, passa el teu esforç, fora només voler que en aquest teu desert pugui néixer noves branques. On el suïcidi mira enfront, trobaràs sempre com te voler que diga no fer, vull seguir la caminada. Com te voler que diga no fer, vull seguir la caminada. Com te voler que diga no fer, vull seguir la caminada. Bona nit. Una cançoneta i molt net. Una cançoneta i molt net. No n'hi ha que repetir, no, ara agafa la guitarreta y Carmen, dice a Marle que si hoy vais a poner karaoke que quieren cantar. No deixa, agafa. Cántame algo que me llegue. Ahí, ¿no? Venga, se podría. Me levanto de la silla, vamos ahí. Imprevista. Estás imprevista. Ay, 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 Ole. Te 24 anys només
i les nines dels teus ulls espurnegen en la nit com si foren fanalets que conviden a la festa. Tens 24 anys només. L'alegria flor de pell és com un pom de clavells acabades de collir dels que fan olor més fresca. És la teua joventut, la llibertat pesada. Tens